Hola, amics! Benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning! Avui aprendrem a sumar. Ja veureu que divertit! Sumar és ajuntar coses i comptar-les. Així de senzill. Per exemple, sumem quantes joguines tenim. Són una més una, dues. Més una, tres. Tenim 3 joguines. És fàcil, oi? Com podeu veure, la suma es representa amb aquest signe, que es diu més. Anem a veure un altre exemple de suma. Si una gallina pon 3 ous i una altra gallina pon 5, quants ous tinc en total? A veure, 3 ous més 5 ous són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 ous. Quan fem les sumes, només cal escriure el nombre de coses que tenim, però no cal posar de què es tracta. Així és més fàcil. Si sumem 4 bales blaves més 2 boles verdes, escrivim 4 més 2, que fan un total de 6. I així ja sabem que tenim 6 bales. Cadascuna de les quantitats que se sumen s'anomenen sumants, i una suma pot tenir tots els sumants que vulguem. Les sumes es poden escriure en vertical, com aquesta, o en horitzontal, com aquesta altra. Fins ara hem vist sumes molt senzilles, però ha arribat el moment de conèixer sumes una miqueta més complicades. Per sumar xifres més altes, per exemple, 32 més 56, col·loquem els sumants un sota de l'altre, fent que coincideixin les unitats a sota de les unitats i les desenes a sota de les desenes. Així. I després, col·loquem el signe més. Ara, sumem les unitats dels dos sumants. 2 més 6 fan 8. I ara sumem les desenes. 3 més 5 fan 8, per la qual cosa el resultat de la suma és igual a 88, que rima amb bescuit. Però, què passa si la suma té portades i té més de 2 sumants? Doncs és molt fàcil. Ara sumarem 15 més 27 més 4. Com hem vist abans, col·loquem els sumants una sota de l'altra, posant les unitats a sota de les unitats i les desenes a sota de les desenes. Quedaria així. Ara sumem les unitats. 5 més 7 són 12 i més 4 són 16. El número 16, el 6 representa les unitats i l'1 les desenes. Com que ja no hi ha més unitats per sumar el 6, el col·loquem al resultat. Però com que l'1 representa una desena, encara no les hem sumat, encara no el podem col·locar al resultat, així que el convertirem en un nou sumant i el portem a la fila de les desenes. En portem una. Ara sí, ja podem sumar les desenes. 1 més 1 fan 2, més 2 que són 4. I ja podem posar el 4 al resultat, a sota de les desenes. I ara ja tenim el resultat final de la suma, 46! És fàcil, oi? Ja hem après a sumar portant-ne. Restar és just el contrari de sumar. És treure d'una quantitat més gran una altra quantitat més petita. Per exemple, si tenim 6 globus, però se'n punxen 2, ens queden 1, 2, 3 i 4 globus. 6 menys 2 fan 4. La resta es representa amb aquest signe, que es diu menys. I cadascuna de les quantitats que formen part de la resta es diuen minuent i subtraent. El minuent és el nombre al qual restem i el subtraent és la quantitat que en traiem.
Per exemple, si una gallina pon 9 ous, però en fem servir 6 per fer una truita, quants ous en queden? Com fem la resta? Primer escriurem el 9, que és el minuent, o sigui, el nombre d'ous que tenim al principi, i a sota hi posem el 6, que és el subtraent, el nombre d'ous que farem servir per fer la truita. Després, escrivim el signe menys a l'esquerra del subtraent i tracem una línia horitzontal a sota dels termes de la resta. Ara, ja podem fer la resta. Si dels 9 ous en fem servir 6 per fer la truita, ens queden 1, 2 i 3 ous. Ja sabem restar xifres senzilles. Ara complicarem una mica les coses. Per restar xifres més altes, per exemple, 56 menys 32, escrivim primer el minuent, 56, a sota el subtraent, 32. Col·locant sempre les unitats a sota de les unitats i les desenes a sota de les desenes. Després posem el signe de la resta i ja estem preparats per restar. 56 menys 32 és igual a 6 menys 2 és igual a 4 i 5 menys 3 és igual a 2. I el resultat final és 20. Fàcil, Ara compliquem-ho encara una mica més. Restarem portant-ne, però no us preocupeu, perquè és molt senzill. Restarem 63 menys 45. Primer, com sempre, restem les unitats. 3 menys 5 és... Ui! És impossible! No podem restar 5 unitats a 3 unitats. I ara què fem? Doncs molt fàcil. Transformarem una desena del minuent en 10 unitats i ens les emportem a les files de les unitats. Com que teníem 6 desenes i n'hem convertit una en unitats, ara ens queden 5 desenes. Aquestes 10 unitats les sumem a les 3 que teníem al minuent i així en queden 13. Ara ja sí que podem restar les unitats. 13 menys 5 és igual a 8. Tenim 8 unitats. Ara cal restar les 5 desenes que ens queden al minuent, les 4 desenes que hi ha al subtraent. 5 menys 4 és igual a 1. De manera que 63 menys 45 és igual a 18. És fàcil, no trobeu? Ara heu de practicar molt